Ser PAMer és una comunitat, és formar part d'un moviment, és voler fer-ho d'una diferent manera, és revolució, és fer-ho tot diferent, fer-ho d'una altra manera. Para mí ser un PAMer significa estar dentro de una comunidad, estar con otros profesores que tienen la misma motivación y tienen unos mismos objetivos de cara a los alumnos, y me encanta ver realmente que trabajamos todos con una sinergia y que realmente buscamos unos objetivos muy claros y muy marcados. Ser un PAMer significa estar dentro de una comunidad, de una familia, donde siempre es bienvenido y es un ambiente de comodidad. Doncs ser un PAMer per mi significa formar part d'una comunitat, tant d'alumnes com de professors, a dins d'un sistema, d'una metodologia que et permet tenir la informació com molt més accessible i molt més sintetitzada i molt més fàcil. Ser un professor PAM és el segon nivell, no? És el professor 2.0, és intentar el teu dia a dia fer-lo guai, en una plataforma diferent, sortir de la teva zona de confort i vaig també atendre les mateixes necessitats que jo faig durant el dia a dia, fer-ho a través de pantalles amb alumnes que potser no coneguis, però jo crec que d'una manera pots ajudar-los moltíssim en una etapa molt crucial de la seva vida. Este año la selectividad con PAM. Aquest any La selectivitat PAM.